Els veïns de l'Olleria han eixit al carrer este diumenge per a participar en el primer rastre que ha organitzat l'Ajuntament a petició popular per a que empreses i particulars donen eixida a productes de segona mà en desús i que es troben en bon estat. D'esta manera es pretén donar suport a les economies familiars i dinamitzar l'activitat al poble, una iniciativa que naix dels propis veïns i de les associacions locals. Pusimos al ayuntamiento un modo para que nos pudiéramos buscar la vida por las personas que no teníamos ni trabajo ni manera de poder subsistir. Nos dieron el sí y aquí estamos. Al primer rastre de l'Olleria s'han posat a la venda tot tipus de productes, des d'antiguitats a roba, joguets, electrònica, mobles i ferraments del camp, entre molts altres articles. Des de les 9 del matí que es van instal·lar les paradetes i fins les 2 del migdia, centenars de curiosos visitaren este rastre ubicat al Parc Beat Ferreres, on els més menuts trobaren també un espai de jocs amb castells inflables per a passar l'estona mentre els majors feien les seues compres. El del diumenge ha sigut el primer rastre de l'any i el balanç ha resultat positiu. El proper ja serà en febrer, com està programat, el segon diumenge del mes.